el que estem treballant és des de diferents àmbits per definir una agenda feminista que sobretot ens permeti abordar els grans temes que afecten encara avui dia el model de sexualitat patriarcal i que té unes conseqüències molt nefastes sobre el que podríem anomenar les violències masclistes. El que ens interessa especialment és canviar el model de sexualitat predominant i heteronormatiu que a dia d'avui està imperant a través de diferents tentacles, entre ells el de la pornografia. I per fer-ho fem seminaris d'aquestes característiques, però no ens quedem aquí. És a dir, nosaltres com a Ajuntament, en aquest cas com a institució, estem impulsant a les escoles i als instituts tallers de coeducació, precisament per abordar unes relacions sexuals i sobretot afectives entre homes i dones o entre qualsevol persona que vulgui estimar com vulgui, i aquí ja a l'adolescència això ja es fa present, perquè hi hagi com a base el respecte, la llibertat, el desig, però en clau d'igualtat, i no una construcció de la sexualitat, com bé ens recordava fa un moment la Rosa Cobo de manera clara i meridiana, clarament cosificadora del paper de les dones i de la llibertat de les dones. No és fantasia ni és producció per entretenir-te, sinó que es tradueix en quines són les pràctiques sexuals que moltes vegades es porten a terme, violacions en manada i determinades qüestions que estan afectant el nostre dia a dia dintre de les violències sexuals. Creiem que aquests temes s'han d'abordar especialment també des de les institucions, amb un compromís precisament de no quedar-nos només aquí, sinó d'ajudar a canviar precisament aquest model de sexualitat que és clarament perjudicial tant per homes com per dones. Aquest seminari ha tingut un total de 300 inscripcions, per tant fins i tot hem hagut de canviar de puesto, que vol dir que com a mínim el tema hi interessa i que hi ha ganes de poder-ho abordar. La nostra aposta és precisament que no siguin aquests continguts els que fan que la majoria de joves de la nostra societat s'iniciïn en la sexualitat. Evidentment que necessitem una regulació, sobretot en l'accés a aquests continguts. I evidentment aquests continguts no poden estar oberts de manera clara a menors. Veiem que molts dels infants, especialment nois, que s'inicien a veure imatges de pornografies als 8 anys. Només cal fer una cerca, no cal ni entrar a veure els vídeos, sinó fer una cerca una tarda lliure, una horeta a internet i veure els titulars dels vídeos de la pornografia a la que pot accedir qualsevol nen i nena a partir de tenir una tablet o un ordinador. És molt fàcil. I no, ja et dic, no cal ni veure els vídeos. Només que vegis l'entrada, o sigui, la fotografia d'entrada i el text que acompanya, doncs ja podem veure quin model de sexualitat s'està impulsant des d'aquestes plataformes. Clarament en contra de la llibertat i del respecte envers les dones i, evidentment, fomentant determinades pràctiques que estan clarament correlacionades amb la més deneclable violència. El feminisme no és una qüestió només trista de combatre desigualtats, de veure que és una gran muntanya per poder avançar, sinó que també tenim la positivitat de poder-nos trobar, de poder debatre i sobretot de pensar una societat molt més igualitària i lliure també en la vessant sexual i afectiva. El feminisme que nosaltres defensem interpel·la a tota la societat perquè homes i dones, si vivim en llibertat i en respecte també a les nostres relacions afectives i sexuals, serem més feliços. La connexió sistemàtica entre pornografia i prostitució és part de la preocupació internacional. Encara s'ha banalitzat i les nostres societats pensen que és com una preocupació de feministes i de 4 acadèmics una miqueta esbojarrats, però realment no és així. El porno no és innocent, el porno està influint de manera molt clara en la conformació de l'imaginari sexual i de les percepcions i de les pràctiques dels joves. Coincideix perfectament el resultat de l'estudi amb les dades epidemiològiques sobre la desaparició de l'ús, la reducció, no la desaparició de l'ús del preservatiu i l'increment de les pràctiques de risc en la sexualitat d'adolescents, pràctiques bastant preocupants i això s'ha pogut constatar en el conjunt de les comunitats que hem treballat. L'educació afectivo-sexual que existeix a l'Estat, pràcticament el 70% dels adolescents que havien estat enquestats havien tingut experiències i reconeixien que havien tingut experiències d'educació afectivo-sexual, no està donant resposta de manera eficaç a la curiositat, les inquietuds, les necessitats, si voleu també, dels adolescents. Per tant, estan cercant d'altres maneres. No l'estan cercant amb els adults educatius de referència, pares, mares i el professorat o les persones que els esplais o els grups culturals amb els que estiguin inscrits tenen més a la mà. Els estan cercant a internet, bàsicament. I a internet el que estan trobant
és porno, i porno bastant espantós. La mateixa pornografia infantil, estrictament il·legal, perseguida pel Codi Penal, està en aquest moment en obert. Fa 2 anys la mateixa pornografia que ens trobàvem a la Deep Web, a la internet oculta, en aquest moment està en obert i estan accedint en 3 o 4 clics a xavals molt joves. El porno no només està canviant les percepcions i els hàbits de relació, les pràctiques sexuals, sinó també està incitant els joves a incorporar-se, a produir porno, a autoproduir porno. Això es diu autoexplotació sexual. I en aquest moment és un problema molt important, d'una rellevància ja molt significativa. El que ens preocupa més és des del 12 fins al 16, que són les edats en les quals s'entra en el consum massiu. Però una de les identificacions de l'estudi és que hi ha entorn a un 15-20% dels joves que tenen record de trobar-se primeres imatges pornogràfiques, sexe explícit, a partir dels 8 anys. Quan van donar aquesta dada, fa uns mesos, va ser una miqueta espectacular. Nosaltres no la van corregir, tot i que hi havia companys i la pròpia editorial que ens deia us hauríeu de repensar perquè això serà una bomba. Quan la van presentar per primera vegada en contextes més acadèmics, els companys de la Universitat del País Basc, que tenen l'Observatori Europeu, són el referent de l'Observatori Europeu d'Accés a Internet a la infància, ens van confirmar l'accés regular a Internet a la infància a Espanya és als 7-8 anys. Per tant, el vostre estudi és perfectament coherent amb les dades que nosaltres estem observant. De tal manera que l'estudi mostra unes pistes que són molt preocupants. Hem pensat que el porno es podia banalitzar i que podien posar tablets i mòbils a les mans de nens i nines de 4, 5, 6 anys i als 8 anys són experts en les recerques i, entre d'altres coses, quan posen una paraula tan innocent aparentment com tetes, se troben porno, a més, moltes vegades molt violent, i això està impactant. Sabem que està impactant fins i tot en la conformació, com dèiem, de l'imaginari sexual autònom i generant alguns problemes seriosos. I a Tòquio, a Nova York, a tot el món, estan sorpresos amb les mateixes conclusions que nosaltres amb els estudis locals. Us donaré una altra pista. Estan identificant xavals de 15-16 anys com a consumidors de prostitució. Això s'està identificant ja clarament, entre d'altres coses, a partir de demandes per contagi de malalties de transmissió sexual. Això no havia passat mai. La transformació, com ha dit l'alcaldessa, la transformació de la prostitució, la desaparició del carrer, s'ha pogut fer perquè hi ha una nova manera de connectar amb la prostitució, que és el porno. I això està convidant, la disseminació en pisos, està convidant a que adolescents, gent molt jove, estigui tocant a les portes d'algun d'aquests pisos amb 20 euros, amb 30 euros, fascinats perquè poden tenir a la fi una relació cara a cara com la que han vist i els ha fascinat en el porno. Darrere hi ha intel·ligència artificial que està captant clarament les recerques que estan fent aquests adolescents i els estan convidant a que molt a prop de casa seva les facin efectives en demandes directes a la prostitució. La tecnologia 5G que s'introdueix a Espanya i a Europa en el 2020 introdueix, per exemple, videojocs pornogràfics de manades violants. Són espectacularment violents i estan en distribució i estaran en distribució als mòbils aquest mateix any. I són vídeos en els quals, per exemple, conviden a la violació, fan que se seleccioni una dona, se seleccionin armes, se jugui en directe amb gent de diverses ciutats del món i acabin recomanen, per exemple, en un d'ells, recomanen matar les dones al final perquè no en parlin. Això està en vídeos comercials, de distribució comercial. Si penseu que això és un tema de poca importància, probablement no tenim els mateixos paràmetres per pensar les nostres societats. Mireu, una altra dada. A Espanya no hi havia ni registre estadístic de les violacions grupals. Les fiscalies no tenien una casella on posar violació sexualment molt violenta en grup. No existia. Per tant, no hi ha història d'aquestes violacions. Però per què no hi ha història? Perquè era molt poc freqüent. En aquest moment, en els darrers 4 anys ara, són ja 140 manades, que a més, una de cada 4 filma la violació i la distribueix. Això és característic del porno. És l'exhibicionisme que el porno convida a fer. No acaba
la història fins que no s'ha distribuït 400 homes joves judicialitzats ja perquè han estat en violacions amb moltíssimes dones com a víctimes. En 4 anys, a Espanya, que és una democràcia, les violacions grupals eren característiques de les guerres, les revolucions i les situacions de gran alteració social en què la sanció social baixa. Això està passant ara i és preocupant. Per exemple, mireu, a la manada de Pamplona, un dels imputats se justificava y deia que era un home normal, cercarlo a las hemerotecas. Soy un hombre normal, yo he visto esto 1000 veces. ¿Dónde lo has visto? En el porno. Yo pensaba que estava gravant un vídeo porno casero, amateur. I dius, sí, molt bé, xaval. S'ha de fer educació afectivo-sexual, educació emocional, pares i mares, tant com els infants, però no perquè els pares parlin amb els fills, sinó perquè els pares també tinguin. Socialment hem perdut la capacitat de reaccionar a una cosa que estava passant i que té ara ja dimensions molt importants.